Els municipis costaners ebrencs són els que més celebraran Sant Joan. A la Mella de Mar han preparat una tarda d'espectacles per als més petits i ja la nit una foguera a la platja de l'Alguer. A mitjanit es farà el castell de focs d'artifici al Port Pesquer. Hi haurà públic assegut i control d'aforament. En plenes festes majors de l'Ampolla, el municipi costaner encendrà la gran foguera a la platja de les Avellanes. A la una de la matinada serà el torn de l'actuació musical del grup Reckless al Port Pesquer. A la ràpida, la foguera serà a la platja del Garbí i hi haurà música en viu i sopar popular. Tot i això, les entrades ja estan exaurides. A les cases del Canal hi haurà diverses actuacions que acabaran a les 10 i mitja amb el trio musical Hechizo al recinte portuari. Tot i això, alguns municipis de l'interior també han preparat celebracions per a la revetlla. És el cas de Flix, que es farà a la Unió Social, on hi haurà una foguera i ball del dueto Charlotte i un concert del grup Frisanco. Al Pinell de Brat hi haurà un sopar popular amenitzat per DJ Blay. I altres municipis com Jesús, que han decidit no celebrar enguany la revetlla, tot i que sí que faran un acte per recollir la flama del Canigó, igual que Campredó. Des de Protecció Civil recorden que enguany la revetlla ha de ser segura per partida doble, pels focs i petards i per la pandèmia. Els agents rurals alerten del risc d'incendi esta revetlla de Sant Joan. Recordar que qualsevol foguera que es faci o el tema dels petards que es faci a la zona de bosc o als 500 metres, a la franja de 500 metres que els envolta, cal d'una autorització. Sense aquesta autorització està prohibit el fer foc a menys de 500 metres de terreny forestal. La Generalitat recorda que no estan permeses les aglomeracions de gent i que és millor celebrar una festa de Sant Joan en grups reduïts d'amics o familiars. Recorden que encara la pandèmia està activa i que cal tenir present la mascareta i la distància de seguretat. Tot i això, recomanen el rentat de mans amb aigua i sabó, ja que no es pot utilitzar el gel hidroalcohòlic si s'han de manipular petards.